Avui el gent del barri anem a Rocafonda per conèixer una mataronina d'origen malià. La Ramatú Sangaré fa 19 anys que va arribar a Mataró per reagrupament familiar i des del principi ha estat involucrada en diverses lluites en defensa de les dones i els drets també de les persones migrades. Em dic Ramatú i soc de Mali. Fa 19 anys que visc a Catalunya, precisament a Rocafonda. He vingut amb regrupació familiar. Jo visc al Palau, a Rocafonda, no al Palau. Estic contenta i tinc veïna meravellosa i em trobo bé amb totes les persones. I estic casada i tinc 3 fills. Primer va estudiar primer català i castellà per poder comunicar-me amb la gent. I he tingut gent meravellosa, i uns veïns tot meravellosos. Com que parlo francès, he tingut una facilitat d'aprendre català i castellà. M'agrada també ajudar a les dones, també. Com dona, m'agrada ajudar a les dones a escriure, a llegir, també, perquè les dones són... A veure, les paraules no em surten ara. Són el pilar de la societat. He estat voluntària a totes plegades durant 4 anys a Rocafonda. Totes plegades és un grup de dones que ensenya a les dones estrangeres a aprendre català, a escriure i a llegir també. I fer xarxa social també. I ha estat una experiència inoblidable i un gran aprenentatge humà per mi. Gràcies a totes plegades he conegut a gent meravellosa que m'ha ajudat a parlar català sense vergonya. Jo és que totes plegades era com... La meva casa, sí, la segona casa. Em sentia bé també, acollida també. Tenim també una associació, totes d'origen maliense. Es diu Badenya. I era presidenta també d'aquesta associació. Has estat presidenta, sí, de l'associació. Sí, aquesta associació està compromesa a posar en comú coneixement, medis, activitats, per aconseguir l'objectiu de cadascuna, d'interès general i particular. La nostra prioritat és promoure el desenvolupament individual, la integració social i cultural i la participació, tot això des d'un punt de vista de llibertat i pluralisme. Ajudar, és que som totes iguals. Emocionalment, quan unes persones té problema o qualsevol cosa i jo estic aquí per ajudar-la. I és res, a canvi de res. El meu fill està content al veure la seva mare treballant, ajudant l'altra persona, és satisfactòria. I el futur també poden ajudar l'altra persona també.